Joan Sachs, 8 de març del 1934. Feia temps que temíem la mort d'aquest gran escultor. Feia anys que Josep Llimona arrossegava la malaltia. Anava pel món com un cadàver carbonitzat. Res de tan punyent com la seva figura llarga, esquàlida i desmanegada. Josep Llimona era la imatge del dolor fisiològic i del dolor. L'espíritu vivia en plena juventud, animado por un noble afán de superación. Era un verdadero artista. Un gran artista, cuya muerte ha producido en Cataluña, en toda España y en el mundo entero, un profundo sentimiento. Només Llimona ha sabut fer parlar el marbre per expressar els valors, els traspassos infinitesimals, vagues i canviants dels cossos subtils de les noies. No hi ha pas manera d'explicar-se aquest art d'infinites fineses, on no apunten arestes i traspassos violents, on tot és tendror i diospantil, perfectament articulada en un esquelet present, però tan sols inferible, tan graciosament articulada i movible, com són panteixants i sensuals la vida càlida de carn i els tendors que l'envolten. Etapa extensa. Josep Llimona ha presidit la vida i les activitats de la Junta de Museus. Va arribar a la presidència com un pes que hi gravita, perquè tots, d'instint, sentíem que ell era el nostre president. Ha estat molts anys al cadirall i ha manat totes les coses en pau i concòrdia, sense dramatismes de cap mena, com un bon pagès que llaura i sembra segur de les collites futures. Ni un sol dia deixa d'anar al taller, mentre pogué. Fins i tot, quan l'esposa en els darrers temps de la dolorosa malaltia, tot i no tenir esma per acariciar la terra molla, no podia estar-se de tercejar davant dels seus guixos, les seves argiles i les seves ceres terminades. En un immens desig de contemplació, les interrogava en un desesperat silenci, ajudant-se amb totes les benzines guaridores de cada